Nosaltres volem veure l'oratge que està fent en aquests moments. Hem enviat Toni Esteve a la comarca de l'Alt Palància, a Barraques, per buscar la neu, pràcticament com fan els xiquets, la neu que la tindrà tota per a ell. Toni, bon dia. Quin oratge fa per Barraques en aquests moments? Sí, Jordi, tota per a mi. I és que, com dies adés, estem a 31 de març, ja portem 10 dies de primavera, però sembla que l'hivern no ha dit la seva última paraula. Mireu quin paisatge amb el que s'ha alçat este matí en molts pobles de l'interior de la Comunitat Valenciana, i especialment en els pobles per als quals transcorreix una carretera com este de Barraques, que tenim ací la A23, fins i tot han hagut problemes de trànsit. Alguns transportistes, que són dels pocs que encara continuen treballant estos dies, han hagut de parar per tal de poder descansar i fer front a la neu que en aquests moments estava caigant. Este matí hem pogut parlar amb algun d'ells. ¿Cómo lo lleves? ¿Ha pillado el mal tiempo? Pues sí, yo venía, tenía que avanzar más, pero justo ya ahí en la autovía ya empecé a patinar. Dando gracias a Dios, estaba ya aquí en la salida y me he salido como he podido y me he parado. Había mucha nieve, pero ahora mismo ya... Y así que a seguir para adelante. No contábamos con la nieve, la verdad, ya el tiempo en abril prácticamente y no contábamos con este tiempo, pero ya sabes tú que nos sorprende. Y ahora me imagino que será difícil trobar puestos on parar, ¿no? Y pegar un mos. Sobre todo, parar pues se puede parar, pero está todo cerrado, no podemos comer, tienes que salir de casa con la nevera llena e intentar salir con las mejores condiciones que puedas. Y siempre teniendo en cuenta que el tiempo que estés, nosotros normalmente estamos toda la semana fuera y claro, pues es un problema. Ni podemos ducharnos, como el que dice... Bé, com ja heu sentit, xicotets, problemes que en aquests moments ja estan resolts, i és que la neu ha donat ja pas a la pluja, que a poc a poc va dissolvent, va fonent ixa capa blanca de neu que este matí provocava alguns problemetes. Cal recordar que la gran majoria de les comarques del nord i de l'interior de la província de Castelló continuen en alerta de groga per risc de neu. Moltes gràcies, Toni. I la pregunta que es faran tots vostès és si aquesta situació meteorològica tindrà